Es preparen per jugar, d'aquí a pocs minuts, un partit important. Són amics de tota la vida de la Barceloneta i s'enfronten a un equip de reclusos del Centre Penitenciari d'Homes de Barcelona i de Quatre Camins. El partit forma part de la iniciativa solidària Fes-li un gol a la indiferència. Aquí la razón de este objetivo es porque nosotros cuando éramos más pequeños fuimos una vez a jugar allí dentro y nos quedó esa buena impresión y ese buen recuerdo que dijimos de juntar el antiguo equipo de balonmano que teníamos en el barrio para ir a jugar dentro de las prisiones. La idea d'en Valen ha cridat l'atenció dels qui treballen des de fa temps amb reclusos. Perquè aconseguir iniciatives d'aquest tipus no és fàcil, que algú sense que els vagis a buscar o algú que els hagis de vendre, que estem fent, et vinguin a ajudar, llavors d'entrada ens ha sorprès, però ens ha sorprès gratament. La gent es rehabilita no perquè hi hagin voluntaris ni funcionaris, sinó perquè la vida, el barri, la gent, el tracte normal, els torna a situar a la vida. Aquesta iniciativa és fruit de mesos de treball, un esforç que també ha tingut el suport d'un restaurant del barri i de l'administració. Bàsicament donant-li suport, no tan econòmic, sinó de cedint les instal·lacions quan les necessiten i ajudant-los amb coses tècniques que ens puguin demanar. El restaurant de Salamanca apoya esta y muchas más iniciativas que no se ven. Pero normalmente ayudamos a todo el barrio a las iniciativas que hace. Todo lo que podemos cooperar con el barrio, cooperamos. El primer partit disputat fora de les presons entre l'handbol Barceloneta i l'equip format per reclusos va acabar amb victòria local per la mínima. Tot i això, els visitants també van tenir el seu premi.